Els Mundials de Natació de Barcelona mereixen la medalla d'or per l'organització, pels èxits esportius, per la participació i per la ciutat que els ha acollit. El mateix dia que finalitza la competició s'ha fet balanç de l'esdeveniment, que ha tornat a situar la ciutat com a capital mundial de l'esport. Sempre expliquem, i és així, que un esdeveniment esportiu, com van ser uns Jocs Olímpics del 92, van ser qui realment va posar Barcelona en el mapa del món. Ara podem tornar a dir que Barcelona ha tornat a estar posada al món gràcies a un esdeveniment esportiu. Des de l'organització s'ha destacat que el nombre d'espectadors que han assistit a les competicions ha gairebé duplicat les expectatives, arribant a les 267.000 persones. A poques hores de finalitzar els Mundials s'havien superat 6 rècords del món i 10 europeus i les diferents competicions han arribat a 3.000 milions de persones a través de la televisió. Esta ciudad acogedora, turística, que es hermosísima y, y con un pueblo muy amigable en todos los sentidos, no solo ha contribuido para la fina en lo que tiene que ver con el desarrollo de sus actividades, sino que creo que turísticamente debe haber sido algo muy importante. El de Barcelona ha estat definit també com el Mundial de les Noies per les medalles aconseguides per Mireia Belmonte i els equips de natació sincronitzada i waterpolo i per haver introduït per primer cop els salts de gran alçada celebrats al port.